I en aquest moment d'incertesa econòmica hi ha una mercaderia, un valor que és una inversió quasi segura. Parlem de l'or. De fet, hem de dir que l'UNS ha marcat un nou rècord històric, que ahir va trencar els $1.000. Esta nit una empresa que es dedica a la seva venda ens ha fet el favor de portar-nos així al plató uns lingots. Felí, bona nit. Bona nit, Victòria. Tens una a la mà. Conta'ns un poc quant costa. Efectivament, el que tinc a la mà és un lingot d'or de veres, no és una xocolatina, pesa 1 quilo i val actualment 22.000 euros, és a dir, un 20% més que quan començà l'any. A més, el que tinc també a la mà es pot considerar com la moneda universal, ja que si tu anaves a qualsevol altre banc del món, a Austràlia, al Regne Unit o als Estats Units, i l'entregares en el mostrador, automàticament te donarien els diners. Qualsevol persona podria anar a aquesta botiga, comprar aquest producte o altres que tenen un poc més econòmics, Sí. perquè són molts els atractius que té l'or, entre ells, per nomenar, ara ens diràs tu, però entre ells l'IVA. Efectivament, d'una banda, la liquidesa, la facilitat de convertir en moneda. Per altra banda, no hi ha molt d'or en el món. Si mirarem tot l'or que s'ha produït en la història, que s'ha extret en la història, faria un cub que tindria 20 metres per 20 metres per 20 metres, és a dir, unes 153.000 tones. I per últim, com tu bé dius, l'IVA no suporta IVA, ja que es considera una moneda i no es considera un metall ferrós. Bon reclam. I per últim, quin ha sigut el procés d'augment del seu preu? Mira, els 2 últims anys ha pujat un 86%, en l'últim any un 56%, i en els últims 2 mesos i mig, això, un 20%. Una bona inversió. Moltes gràcies pel repàs. Bona nit. Bona nit, Victòria.